la meva estrella. Salve, llum de la meva vida, guiadora gentil del meu trajecte. Estrella meva, salve. Molt de temps els meus ulls t'han buscat, clavats en el cèfir celest. Molt de temps a les teves germanes han preguntat, i a la meva crida, ai, cap no somreia. Però tu, jo et conec, i tu m'escoltaràs, nimfa de l'èter. Davalla sobre les teves ales daurades el mortal que t'implora. I així, escriu-li al front la llei del seu destí, com un raig de la teva corona. Ciències vanes que ens superveixen l'ànima i corrompen el cor, favor de plebs i dons de tirans. Aquest mortal els menysprea. No serà serf ni assassí de dèspotes ni ensenyant de virtuts, aquelles que els mortals burlen o ultratgen, ni artífex de lleis que tall de bagasses, amb ràbia, amb desdeny, miren l'infeliç i al poderós somriuen manyagues. Humans, penseu, però permeteu que pensi. Deixeu passar el seu carro, que el vostre no impedirà pas que ell marxi. Estimeu els ídols de la vostra fantasia, que ell no anhela res del que estimeu vosaltres. A l'altar del cor, on té pocs noms inscrits, hi crema una flama pura, immensa, eterna. Humans, aquesta flama li basta i de vosaltres no vol res, sinó l'oblit. Vas finalitzar, estimada nimfa, i l'ànima et beneeix agraïda. Sobre les teves ales d'or torna una altra volta a la mansió celest. Jo, lluny dels humans, alçaré la meva cabanya solitària i regiré els meus dies obscurs amb la teva llum modesta i pura. Em purificaré en les aigües del perdó i embolcallat en la meva innocència. Veuré caure i alçar-se i sucumbir de nou reis i pobles. Per altius pastors veuré manar el circ romà, ramats vils d'humanes feres, i destrossar-se, devorar-se, assassiar l'ànima dels cabdills, amb escenes de matança i de carnatge. D'ençà que existeix, l'univers assol en horroroses conteses, filles de l'infern, que encenen tan sols rabioses passions, sempre avalat el lúbric semblant en màscares formoses. Jo ho veuré, plorant. Però el meu pit bategarà tranquil, tal com Homer ens pinta l'olímpic saturnià al cim de l'Ida, mentre contempla l'aspra topada de grecs i troians. S'estimben els herois, els límpids corrents del Janto i els simolls desborden roig, amb tanta sang. Les mares i esposes troianes adrecen a l'Olimp la faç plorosa i les mans suplicants. Batega inquiet, el cor de les mateixes deïtats i la calma eterna gaudeix, el pare dels déus i dels homes.